Els conductors i conductores deixaran de veure aquestes limitacions. El govern suprimirà el límit dels 80 km hora a la majoria d'accessos de Barcelona. D'aquesta situació passarem a aquesta. No hi haurà cap zona 80. Serà un procés gradual i que s'allargarà 4 anys. Els primers canvis seran la retirada dels panells lluminosos de velocitat variable de la C32 i la C31 que afecten la comarca. Pel que fa al Prat, notarem els canvis en l'increment del límit de velocitat en el trajecte que va des de Bellvitge fins a la T2, on es podrà circular a 100 km hora, i entre les dues terminals la velocitat arribarà als 120. De moment, però, tot això s'anirà fent a poc. En els pròxims dies s'aniran retirant les senyals de velocitat variable i a partir de l'1 de març es retiraran la majoria de senyals fixos que limiten la velocitat de forma permanent als 80. Per tant, en les pròximes setmanes s'aplicarà un nou mapa de velocitats que permetrà circular entre els 90 i els 120 km hora en funció del tram, l'horari i la contaminació.